Hey. But he's a better person than Sky. Don't say he looks like Skyrim because that's Ok. O no lo sé. Vale, gent, hem tornat, que estaven llepejant una mica. No és bottom check? No. Vale, aquí tenim l'Acro Lico, la loser semifinal. Sí? I veiem que Bayonetta comença... Losers final. Losers final, això? Sí. Ah, pensava que- Acro ha ganado a Daikiro i Lico ha guanyat a Punk. No, serà semifinal perquè la loser final està Yaka. Ah, és veritat. És losers semi-final. Hòstia. Bé, doncs tenim el Lico que està a bastant percentatge ara mateix perquè Bayonetta li ha fet coses que faria Bayonetta. I veiem que han anat a Battlefield, que crec que és un escenari que està molt bé per als dos, que poden fer victòries. No sé què ha passat amb aquest dètil de Wolf, que no ha fet que Bayonetta s'anigués a... No sé, ha sigut molt estrany. Bayonetta s'ha quedat en el mateix joc. No sé com es diu, quan fa les garres en el terra de Wolf. No sé com es diu aquest. Llavors és un F-tilt. Sí, l'F-tilt. Hòstia. Li ha fet un F-tilt a Acro i no li ha mogut del joc. A vegades passa. I li ha donat, crec, la hitbox completa. Vale. Aquest Upsmash que ha matat al jugador de Bayonetta i totalment even al game. Sí, tenim que l'ha matat de F-Smash i talment després se l'ha tornat. Sí. Que gairebé semblava que no matava, o sigui, acaba com a 138. Hòstia, I crec que quasi és kill aquest combo d'Acro. Crec que si li donava tot el fer sí que l'hagués matat. Sí, segurament. Perquè per als costats mata Crazy. Bueno, mata Crazy d'un combo per moltes parts, però per als costats està bé. I ara tenim Game Even una altra vegada. Aquest down throw per part d'Acro volia buscar coses i aquest combo que crec que podria haver matat, quasi mata. El Lico està fent molt bé les DA perquè sempre es queda com al borde d'escapar-se del side B. Aquest backer que mata el jugador de Wolf i Acro que només ha fet un up B i no ha seguit amb el combo. A veure, potser veia que no entrava o alguna cosa així. Sí, pot ser. Hòstia. I aquest up tilt, crec, per part de Lico, que aconsegueix l'estoc. Sí, li dona el Ronaldinho Saucer. Això està sent un trail blastoc i l'altre la treu després i molt even. Aunque ara Acro treu l'avantatge amb aquest combo de 62%. Sí, que no li ha donat el backer per molt poc. I sí, el Lico està en molt percentatge ara mateix. Si té que anar remant a poc, a veure si troba una entrada com aquesta. Exacte, que només ha pogut fer a fer. En lloc que és combo. I de moment que el jugador de Bayonetta Acro té l'avantatge del game. A veure, ara no sé si un backer el mataria de Bayonetta. Pot ser. Vale. Si és el... no si mata. és just al final de l'stage, és possible. Molta cura que farà ara. Acaba. Ui, s'ha escapat. S'ha escapat. Un daus més de Wolf molt mischievous. Lico que està aprofitant molt bé la desavantatge. Ui. Però el backer que quasi mata per part d'Acro. No ha matat a 160. I aquest dash attack que sí. El dash attack que mata. I crec que el que guanyi d'aquí s'enfrontarà a Yaka. Efectivament. Crec que el Yaka ha tret ha manat a Lico a losers, així que seria com la vengança, el revenge. No, ha tret a Daikiro a losers. No, es dic, qui ha manat a Lico a losers, que crec que ha estat Yaka, em sembla. No ho sé que Yaka ha manat a losers a... Sí, ha manat a losers a Daikiro, Yaka. Sí, Yaka ha manat a losers a Lico i Daikiro... I a Daikiro també. Sí, i Daikiro a Acro, aquí. Que literalment m'ha manat a Acro a mi. Sí. Joder. Però bé... No t'ho esperaves, no? No. Game 2, que de moment 1-0 per Acro i repeteixen stage. Exacte. Lico que comença amb aquesta connexió d'uppers i acaba amb l'avantatge del percentatge al principi de la partida
amb un 72% d'avantatge, aunque qualsevol combo de Bayonetta podria igualar la partida, Com aquest, per exemple, no? De moment... però a poc, si et fixes, li ha tret bastant percentatge i crec que amb aquest combo ja estarà igualat. Uah, li ha sortit Efectivament. malament el fer. Però sí, han remat a poc els dos. I és que és molt even constantment. Així que realment, o sigui, no hi ha ningú que tingui un avantatge molt gran. Exacte. Aquest dètil per part de... Vale. Lico que té l'avantatge de stage i Acro que ha tornat molt bé i podria acabar amb l'estoc de Lico, quasi ho fa. És que tornar a stage contra Wolf és molt scary perquè té moltes eines. Moltes eines, que si F-Tilt, Down Smash, Up Smash, un munt de coses. A l'Up Smash. De moment veurem si aconsegueix coldejar aquesta stock per a treure una mica d'avantatge. Que l'Up Smash de Wolf cobreix molt bé el rol de qualsevol personatge quan té que tornar a l'stage. Sí, cobreix bastant zona horitzontal. Crec que I aquest combo d'uppers per part de Lico, que connecta 3 uppers seguits i treu 63% al jugador de Bayonetta i que té totalment l'avantatge d'aquest game. I aquest backer que acaba amb l'estoc. Dos estocs d'avantatge per part del jugador de Wolf. Que intentat. Sí, de moment és la cosa que a Bayonetta quan se li atasca la kill, perquè vale, això podria ser, i es mata. Sí, aquest upbeat crec que ha sigut bastant estrany. No passa res, encara té l'avantatge d'estocs. Aquest up smash que talla totalment el side B de Bayonetta, no ho sabia. No li estan sortint molts combos a l'Acro. El backer que li posa situació de desavantatge a Acro totalment. I Lico, que porta l'avantatge del game i està jugant bastant sòlid. Sí, de moment l'Acro té que remar molt... Hòstia, vale, no. Un altre encara no up mata. smash que quasi acaba amb la partida. Sí, però I, no sé quants combos li podria fer ara mateix perquè té molt rage acumulat. Clar. Així que seria remar, Tindria que acabar d'un atac. Sí, el Lico està buscant algun fer i ara a veure si... Algun fer, algun up smash. Ui. Hòstia, li Aquest dona side B que des crec del que mata, otro lado. ja ha matat. Des de l'altra banda. Va, caminar-hi. Vale. Gent, us deixo amb el caminar-hi. Jo vaig a jugar a Flipper. Hola, ara comentaré castejant via 7 per l'Acro, el que quedi de 7. Ara el Jack que se'n va i em deixa sol, a veure si tinc un substitut. Sí, i jo ara a veure Xapa, si em no em busquen deixis sol, un sisplau. que... Xapa, no em deixis sol, sisplau, necessito... No, però a veure si em busquen un substitut, Sí, si no sí. aguantaré. Però és que porto aquí ja... La cabra. Porto aquí, cara del m'estan casteig. explotant, tio. Que em paguin. Aquí no paguem, això és voluntari. Pay money, please. Ok. ¿Quién? Creo Intentarem que- a veure si pot venir algú després. I ara l'Acro està... Toasted Panini, cast. All take the microphone and say, Girona! Que triguem a trobar alguna persona més. Acro s'ha posat en avantatge. Aguanto. Sí. I Acro, que no estem comentant No estem comentant res perquè estem... però Acro que té un estoc d'avantatge ara mateix. Sí. I aquest side B, Que no mata. Si hagués matat, a lo millor... sí, s'igualava la partida pràcticament. Sí. Aunque ara el combo de Bayonetta aquest, que ha tret molt de mal. Sí, que quasi el mata, eh? Quasi mata, sí. Torna per poc. I tu que no estaves, però Lico a l'anterior game ha guanyat bastant sòlid amb dos Sí, estocs això he vist d'avantatge. al final. Però ara crec que hem vist que s'ha adaptat molt bé i És que porta l'avantatge. l'Acro és molt bo. Sí, és Zero un jugador. sorpreses. Exacte. Sí. I a losers que Acro ha aconseguit vengar-se d'Aikiro, La persona que l'ha fet fora de Winners. pot cagar-lo una vegada, però no dos. Sí.
i bastant sòlid, ha sigut 3-0. Exacte. Ui, l'Agro està paniquejant molt, està fent molt spot dodge allà. No pot seguir fent aquests fallos perquè l'està llegint molt bé. Exacte. L'Ico que està jugant molt bé l'avantatge que té Wolf de l'edge trap i l'està aprofitant molt. Sí, l'Agro no pot sortir ara mateix. Sí. L'F-tilt de Wolf que no ha connectat bé. Vaja, quina pena, no connecta l'F-tilt. Que estrany. I aquest combo de baioneta que deixa en 72% el jugador de Wolf. Sí. L'Agro està ara mateix jugant en la seva salsa, fent el seu combito, agafant el percentatge, s'ha precipitat molt amb aquest side B. I està... El té que respetar una mica, però bueno. Estan els dos a qualsevol. Estan al 100% els dos. Exacte. Però l'Agro tenia una vida més. Perfecte. I ja no la té. Vigila que l'Ico podria perfectament... Això es pot remuntar, sí. Sí, és possiblement... Els Arcadians sempre passen les sorpreses, Up B, side B, upper, molt de mal. Sí, molt de mal. Aunque ara Bayonetta és el percentatge en el que se sol estancar per treure kills. Perquè Bayonetta té molts combos, però després tens que buscar un backer o... Sí, i ara està en problemes. Però li agafa l'air dodge i el mata. Exacte. Perquè això podia ser perfectament una Lico win. Exacte. Hola, ara aquí tenim a senyora Eclipsi. Hola. Com vulgueu. Que li agafa el relevo al Xapa 31. Xapa 31. Com van de games? Van 1-1 ara mateix. Molt even, no? L'anterior game? Sí, bueno, molt even. Al principi semblava que Agro tenia molt avantatge, però l'Ico ho ha remuntat bastant bé. A veure com... Sí, perquè el primer game l'ha guanyat sòlid l'Ico. A veure com Sé va. que aquest matchup li costa bastant a Bayonetta, perquè el té que respectar molt a Wolf i els combos són més difícils al ser més fast faller, costa més de combar. Aquest move, segons els top players, és molt malament per Bayo, sí. Això diu, però és Bayonetta, està trencada. Què passa? Pot ser. Ara l'Ico té una mica d'avantatge. Sí. Ara, bueno, tampoc està perdent molt l'Agro, però sí, té una mica més d'avantatge. Combo de Bayo. Ara combo de Bayo i even. Un altre Abdi. Un altre, ala. El Tropella. Ui! Which time? Which time? He llegit el Down Smash perfectament. Ara l'Ico buscant com entrar. Petit combos. S'estan respectant molt entre els dos. Sí. Ningú està aconseguint la kill. Però bueno, ara podria aconseguir-la ara mateix el Lico. Ui, bon parry, però no aconsegueix res, perquè no ha pogut fer reverse up tilt. Potser si l'hagués fet una mica més ràpid, sí, però no ha pogut. Side B a side B. Increïble combo. L'up tilt que no mata. L'up tilt no mata. I el love stage... Ui. Mata, no mata. No mata. Això matarà? No, el Bazo no mata. Sí, mata perquè és Bayonetta i té rage. Aves mal. Ara sembla que l'Agro té que matar ja si no vol que se li compliqui la partida. Si se l'atraganta la kill, l'Agro va sofrir molt i va sofrir Snowball. L'Agro no aconsegueix entrar ninguna... L'Agro no aconsegueix ninguna kill. Si té que matar ja, sí. Si vol guanyar, té que matar ja. Ara ja ha matat. Ha matat i a veure què pot fer. Combo de Bayo? Combo de Bayo, que a Wolf no li pot treure molt, perquè ja he dit que li costa molt, perquè és fast faller.
I Bayonetta prefereix els personatges floaties per combat, perquè pot agafar molt de mal. I ara el Nico no li deixa agafar el lleig. No. Ui, bon mix-up. Ui, això són problemes, per l'Ico. No dona. Ai. La Recovery Wolf és disputable. Bueno, 36%, molt sòlidament. Remonta l'Acro, el percentatge. Fire. Ui. Uf. Aquest és més... Bueno, no estava... Si hagués estat una mica més endarrere, l'hagués donat. Això pot ser per qualsevol. Ara té que matar. Si no mata, passa el mateix que l'altra vegada. El Snowball i mata. No mata! Important, això. Ha tirat cap a l'altre lloc. I ara el Wolf té molta rage. Sí, ara està quasi a match rage i dona molt de por, ara. I un paquet de por... Ui, el Bad Within. Full rage dona molt de por, sí. L'Abby no aconsegueix en ningú joc. Uf, és que té molt de lag després de fer tots els especials a la Bayo. Sí. Aquest Witch Time... S'espera el Witch Time. I el Rapid Zap acaba assajant l'estoc. Que bueno, està a 60, això són 2 combos de Bayonetta realment. També està a un fairbacker. També és veritat, això. O un backer a l'edge i la Bayo... Sí, la Bayo explota bastant ràpid. Ui. Li llegeix el side D amb l'Up Smash. Ui, un altre cop. Li fa parri a l'Abby de Bayo. Però és intel·ligent i segueix mantenint l'escut per no venjar-se el multihit. Sembla que no pot escapar d'això. Molt pacient, l'Acro. Sí, està esperant per entrar. I... Fire. Ui. Ui, aquest grab. Ui. Clasheja a l'Aptil amb alguna cosa de Bayonetta. I no mata l'Aptil, I no mata, perquè li ha donat cap endarrere, no ha sigut sweet spot. De veritat. Abby. Ui. Se li complica el Lico. Ui. Se nos complica, chat. Se nos complica. Ui. Està un toque. Aquest Aptil... Això sí. Ja l'ha fet i el mata. Diablos. Això pot ser per qualsevol, Això pot ser anar-se a Game 5. Està molt libre. Last game, last stock. Això està molt interessant, Dreamly? Està molt even. I ara veurem el Game 4, que va anar... A Destino. Va anar a CD. Final Destination. I es posa la seva musiqueta de Bayonetta per animar-se. El poder del lore, no? Sí, el poder del lore. La música li està donant poders. Game 4 de Final Destination. No sé per què és millor. Sé que per Bayo és bo. Per Wolf segurament també. Per Wolf no és tan bo. No? No. Perquè com a game de plats és molt bo de Wolf. Sí. Bueno, a Bayo li costa més landejar en aquest escenari, però en general és bastant bo per Bayo. Sí, perquè el side cobreix tot, bàsicament. Bàsicament, sí, no pots escapar. Ui. Ja comencem. L'Acro comença una miqueta de... Més fluix. Necessita aconseguir els seus combos clàssics de 1000 de percentatge. Això pot ser una vida? No, perquè és fast faller i no està a percentatge. Van bastant even. Quan no mata l'Acro, el Lico... Amb aquests F-Tills, molt bons. Els té que respectar, l'Acro. Sí, el té que respectar molt. I es menja el Backer. Ui, si són problemes per l'Acro. Ara l'Acro té que quitar l'estoc ràpid, però... Sí. A Hypersen Bayo li costa massa. Intenta trobar l'Atraco. Però no li surt. Backer, que dona, sorprenentment. Intenta aconseguir el F-Smash desesperadament. I ara li costa momentum, jo crec.
Sí, ara el Lico està en la seva salsa, bàsicament. Ui, Bad Ui. Within. Abby, Arrest, a Downer, i- que funciona. Bueno, a veure si pot aprofitar-ho ara Acro. Ui, Aquest de Smash amb malícia. bastant traviesinho, l'F Smash aquest. Molt entremaliat aquest de Smash. Sí. No hi havia bones intencions allà. Però bueno, si donava... Si donava era molt reward. Però Ja. Però què fa? Manté el jab, crec. Estic flipant. Manteneix F-tilt? Era el fet. Sí, era l'F-tilt. La pistoleta per intimidar, suposo. Això són molts problemes, per l'Acro. Sí, sí. Aquesta és la seva tournament stock. A menys que consigui quitar aquest estoc ràpid i faci un combo de ballo molt bo. Sí, a més que tingui el poder de l'anime. Amb la seva cançó el pot tenir. Ui! Aquest és Smash. Bastant traviesinho, Sí. Ui! Era molt intent. I aquest va... Ha sigut pacient. A l'Acro estan molts problemes ara mateix. Sí. Ambi. Side B, upper. I Backer acaba sellant l'estoc i acaba emportant-se els hitos del torneig Amb un 3-1. amb un 3-1. S'ha fet el que s'ha pogut. Està molt bé aquest set. Se ve Yaka Lico.